Govern, sindicats i patronal preparen un pla de salut laboral amb el qual es pretén millorar, entre d'altres qüestions, la detecció i les consultes mèdiques de malalties professionals. Es tracta de patologies provocades per la feina, que a Balears representen avui dia una de cada 1.050 malalties dels treballadors diagnosticades. El de les cambreres de pis dels hotels, el dels maleters i el dels manobres de la construcció són els col·lectius que presenten més problemes d'aquest tipus. Moltes d'aquestes malalties que no te consideren que haurien de ser professionals, posaria un sector que és molt significatiu aquí a Balears, que són les cambreres de pisos, que tenen molt de problemes d'esquena, problemes de mans i tal, quan van al seu metge, pues simplement se'ls dona com a malaltia comú. Moltes d'aquestes patologies d'esquena i musculoesquelètiques són derivades de la feina. Si un metge afirma que la malaltia és comuna i no laboral, es fa càrrec de la baixa la seguretat social i no la mútua, la qual cosa suposa una despesa extra per l'Estat que, segons la UGT, podria destinar-se a altres qüestions. Nosaltres sempre m'ho hem queixat que ara que se parla tant de que les pensions no se podran pagar, etcètera, etcètera, si totes aquestes malalties que són professionals nascin a càrrec de les mútues i no a càrrec de la seguretat social, hauria menys problemes de pagar pensions i altres coses. Vull dir que al final se beneficia l'Estat, se beneficia el treballador. Govern, sindicats i patronal volen millorar la detecció i la notificació de les malalties professionals, capacitant els sanitaris i metges de família. També volen que els mòduls de formació professional incloguin assignatures de salut laboral. A les Illes, el 2015, es van detectar 442 malalties professionals, un 5% manco que l'any anterior.